En aquesta nova entrega de Tenis Català Televisió reviurem algunes de les activitats promocionals del Catalonia Open WTA 125, Trofeu Internacional Reus Costa Daurada, una prova del circuit professional femení que es celebrarà de l'1 al 7 de maig al Club Tenis Reus Monterols i que neix de l'aliança estratègica entre la Federació Catalana de Tenis i la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya per impulsar l'esport femení. També reviurem l'ITF Sènior organitzat per la Federació Catalana de Tenis. Comencem! La primera activitat promocional del Catalonia Open WTA 125, Trofeu Internacional Reus Costa Daurada, va ser el circuit Catalonia Open Sub-12, que es va disputar en el mes de febrer a les 4 províncies per tal d'arribar a tot el territori català. En la primera prova, celebrada a l'Atlètic Terrassa, Màriam Nurzan, jugadora del Club Esportiu Emilio Sánchez, va superar en la final a Victòria Meza del Cercle Sabadellès per un doble 6-2. Al Club Tenis Baix, Lucía Fernández del Club Tenis Tarragona es va proclamar campiona en imposar-se a Clàudia Cortés del Club Tenis Reus Monterols per un ajustat 6-4 i 7-6. Al Club Tenis Lleida, la guanyadora va ser Zenaida Ruiz, del Club Natació Lleida, després de vèncer Helena Palomar del Club Tenis Lleida per un doble 6-1. En l'última prova, celebrada al Club Tenis d'Aro, Nona de Ribot del Reial Club de Tenis Barcelona va superar Júlia Ferrer del Club Tenis Barcino per 6-2 i 6-1. Així doncs, Màriam Nurzan, Lucía Fernández, Zenaida Ruiz i Nona de Ribot disputaran al Club Tenis Reus Monterols les semifinals i la final del circuit la setmana de l'1 al 7 de maig, quan es celebrarà el WTA 125. Una de les altres activitats promocionals del Catalonia Open WTA 125, Trofeu Internacional Reus Costa Daurada, és el Catalonia Open Absolut femení. En aquest cas, el premi per la guanyadora era una wildcard pel quadre de la fase prèvia del WTA 125. Després de 5 dies de gran nivell de tenis a les pistes del Centre Municipal de Tenis de la Vall d'Hebron, el divendres 17 de març es va celebrar la gran final del torneig, que va enfrontar a la Judit Hernández i a la Jana Rovira. Finalment, en un partit igualadíssim que es va decidir després de més de 3 hores de joc, la Judit Hernández es va proclamar campiona del torneig en superar la jugadora del Club Tenis Vic per 6-7 i 6-2. Fa molta il·lusió. És una gran oportunitat per totes les noies que hem pogut disputar aquest torneig i molt contenta de poder guanyar aquest torneig. És una gran oportunitat i aprofitar-la al màxim. Jana és una gran rival, ha jugat un tenis molt bo i res, lluitar cada punt. Ha sigut una final molt disputada i molt contenta d'haver pogut endur-me el torneig. La mentalitat, ha sigut la mentalitat, perquè el nivell de tenis ha sigut molt alt per part de les dues i ha sigut el clic de la mentalitat el que m'ha deixat guanyar aquest torneig. I agrair a la federació per la gran oportunitat que ens ha deixat a nosaltres, les catalanes. Així doncs, amb aquesta victòria, la Judit tindrà l'oportunitat de jugar contra algunes de les millors jugadores del món i fer un salt important en el rànquing. El Centre Municipal de Tenis de la Vall d'Hebron va ser la seu del 18 al 22 de març de l'ITF Sènior MT100 Barcelona Catalonia Open, un torneig internacional organitzat per la Federació Catalana de Tenis amb la voluntat de continuar fomentant el tenis català a les categories sènior. El campionat va ser tot un èxit amb la participació de més d'un centenar de jugadors i jugadores provinents de 20 països. El torneig tinc entès que és el primer any que s'organitza. La veritat és que ha estat molt bé.
per ser el primer any tot està molt ben organitzat. Agraeixo molt a la federació que doni l'oportunitat a gent que igual no pot competir al nivell absolut perquè ja tenim una edat i igual no ens hem dedicat tant de joves, però ara estem tornant una mica al tenis de competició i és d'agrair que ens doni l'oportunitat de fer un torneig així on ens sentim gairebé professionals a una edat una mica més avançada. La veritat és que el torneig ha estat molt ben organitzat. Els primers 2 partits van ser una mica més fàcils, però les semifinals i la final la veritat és que ha estat molt igualada, especialment la final, ha sigut un partit molt competit. Al final, el segon set, ja ha tingut bola de set, pràcticament anàvem al super tiebreak i al final estàvem els dos molt cansats, però bueno, finalment he tingut la sort de poder guanyar. Entre els guanyadors destaca les victòries d'Ignacio Corbat i Maria Belén Escudero a la prova més 30, de Jaume Santo i Noelia Ruiz a la més 40, José Rodríguez a la més 45, Àlex Egens a la més 50, Cristina Mauri a la més 55, Toni Fabregat a la més 60 i Víctor Bosch a la més 65. Aquest primer ITF de la Federació Catalana de Tenis ha sigut un èxit tenint en compte les dades en les que estem, que ha coincidit un cap de setmana que també n'hi havia competicions a nivell estatal i català. Hem tingut a prop de 120 jugadors i jugadores. Estem molt contents del comitè organitzador. Realment hem tingut jugadors de fora també, en plan internacional. Ha hagut partits interessants. La veritat és que com a idea de la pròpia federació tenir un ITF, un màster ITF al seu calendari és un encert perquè es podrà fer possiblement l'any vinent amb un altre club que no pot disposar d'aquests ITF, que el que fan és potenciar el tenis sènior, i de veritat que estem molt contents i des de la nostra experiència, la meva experiència en col·laborar amb els tornejos d'ITF sèniors, la veritat és que estic molt content i l'equip que ha fet possible, des de la part de màrqueting, la part de la pròpia federació, el president al front de tots, la veritat és que ha sigut un èxit per ser un ITF 100 i el primer que organitza la Federació Catalana de Tenis. En el quadre de dobles, Jordi Tamayo, fent parella amb Radvanito, van ser els campions de la categoria més 30, mentre que Balbino González i Manuel Huertas ho van ser de la més 50.